Que el confinament, Està fent curt, Nena! Jo m'estic redescobrint. Estic redescobrint-me a mi mateix, redescobrint racons de casa meva que no coneixia. I a quina conclusió? Sobretot, I a quina conclusió estàs arribant? Redescobrint-te tu mateix. Qui és Abraham Orriols? Que jo necessitaria 50 dies més. Què dius? Està molt bé. Està molt bé. Sí. No, és impossible, no necessites 100 dies per descobrir-te tu mateix, no ets tan interessant, no tens tanta cosa a descobrir. Sóc una llibreria, xaval. Com la de darrere, no? Quants llibres t'has llegit d'aquí darrere? Mira, n'hi ha uns 100 i me n'he llegit uns 200. O sigui, imagina't. Doncs jo estic descobrint coses de mi també, però crec que són negatives. Què estàs Estic bastant descobrint? convençut. Que bec massa cervesa. Bueno, això jo ho feia abans del confinament, també. Sí, però ara m'estic donant compte que pot arribar a ser problemàtic. És que et dic una cosa, hi ha molta gent que diu és que em gasto molts calés per mantenir el meu cos com el mantinc, al gimnàs... I també costa molt mantenir la nostra panxeta cervesera com a això. Però quina panxeta, xaval. És que estem parlant... És que, clar, aquest és el meu problema, tios. Bueno, perquè tu no ets el cas. Aquest és el meu problema. Sí, clar, el Gesti... Jo m'estic camuflant al micròfon. El Gesti no s'hi camufla aquí. M'entens o no? Jo necessito un tiesto. Home, aquesta imatge lamentable... Necessites dos, gordo. Hòstia, esteu fent esport. Ja. Veus, una de les coses que encara has de descobrir de casa teva és que les coses segueixen caient, així perquè sí. I és que és molt fort, vull dir... Tinc aquí la campana aquesta de la conquesta. Fem una cosa, fes-la sonar i que entri la careta. Vale, va, que entri la careta. Bona nit, benvinguts! Aquí comença La Conquesta, amb Sir Joan, Abraham Orriols i Guillem Estadella. Bueno, ara sí, benvinguts i benvingudes a tots i a totes a La Conquesta, un espai radiofònic que el primer objectiu que tenim a la vida és no rebre cap denúncia i el segon és sortir del confinament. Jo crec que en això estem tots d'acord. Realment jo he mentit, jo ho estic portant fatal. Jo 50 dies, ja no és que no suporti 50 dies, no suporto 5 dies més. A sobre, avui, que estem gravant això, fa 40 dies i estem en una quarantena, per tant s'hauria d'acabar aquesta merda. Absolutament. L'únic que pot estar content és l'Abraham, que d'aquí al diumenge els nens poden sortir de casa. No, però, a més, anem per passos. Vosaltres sabeu que quarantena no significa estar tancat 40 dies. Això és una mentida. No, significa estar tancat 20. Quarantena, 40, un 4 en 0. Ja està, fora! No, és aïllar, apartar a una persona o un grup de persones per un temps indeterminat de dies. O sigui, el terme quarantena, xavals, que m'he informat, ve de l'italià, això sí. I Quarantina! I molt antigament, ja amb la Bíblia, quan hi havia la pesta i totes aquestes coses tremendes que s'havien d'aïllar els malalts, es feia una quarantena i es feien de 40 dies. Però ara, el terme quarantena no significa estar tancat 40 dies. Vull dir que podem estar-ne 80, malauradament. Hola, tio. Contingut gratuït per vosaltres, sí, així. Només vull dir que has errat una mica. El tema de la Bíblia que comentaves, la pesta és a l'edat medieval, no quan hi havia Jesús. Sí, però que ja es feia en l'època bíblica, amb la lepra també, o amb malalties infeccioses, com per exemple també la pesta, i ara amb la Covid. Doncs molt bé, però estem seguint el camí de Jesús, jo ho trobo molt bé. Evidentment. És que, i de fet, deixa'm dir-te una altra cosa molt ràpida. Digues, Abraham, digues! Perquè això és... Sí, això hi ha una pàgina que és TermCat. No, m'he rascat. Vale. Que es diu TermCat, que és terminologia catalana, terminologia de Catalunya. I és una cosa boníssima perquè no és el mateix. Aquí el personal tothom diu aïllament, confinament. Molt diferent, Cuidado. Aïllament ve de la paraula illa, que vol dir una porció de terra apartada. Tu quan t'aïlles a una distància. I en canvi el confinament ve de la paraula confí, que també vindria a dir-se límit, frontera, que té aquesta sensació de tancat dins de casa. Per tant, aïllament, confinament i quarantena, 3 termes molt diferents. Ja has acabat, professor Orriols? Que guapo que ens has explicat, I això ha acabat sent més bona que l'última temporada de Merlí. O que la teva última crònica pel Telenotícies. Sí, perquè hem de parlar d'això, No, però quina validesa té el que digui el Joan que té una cabra de la Legió al darrere?
Pues, Ui! Que la gent parla molt de la cabra de Legión, però el que no sap és que la cabra de Legión és una miqueta com el hàmster aquell de tercera primària. És a dir, que a la que et despistes, pim! Te la canvien! A més, ha passat de tenir el pelaje marró a aquest pèl blanc. Heu vist o no el petó que li he fet a la cabra? M'agrada molt... Ui, hem perdut el Joan? Sí, és que... No fotis. És posar la cabra de la Legión i se'n va a la merda a l'internet. Clar, és que El aquell pagueu. internet ha dit a mi no em farà servir per aquesta merda. I adéu. El dubte que tinc, paguen aquest internet? Home, si se li congela, jo té tot apunta que no. Bueno, què fem? És que s'ha quedat mogudíssim. Però et dic una cosa. I podem fer que fins i tot quan torni fem que, com que no el sentim, com que no el veiem. Mira, acaba d'enviar una foto. A ver, una cara triste. Se ha producido un problema en su PC y necesita reiniciarse. Vamos a recopilar información sobre el error y después se reiniciará automáticamente. És a dir, que jo crec que el Joan el tenim d'aquí uns 10 minuts, també. Vale, m'encanta. Jo crec que aquesta podria ser la primera conquesta. Com ho veus? Així fins aquí, vale. Fins aquí. Mira! Que a més tinc una feinada, he de fer un munt de coses. A mi m'encanta que aquesta sigui la primera conquesta que... Quan ha durat, Suri? El Suri el tenim per aquí, que està gravant. Quan ha durat? Molt poc. Ni idea, no surt. No sé, Vale, no sé com mirar-ho. Escolta, mi no hem arribat als 10 minuts. Però, aquest pot ser un troleo perfecte. Vull dir, aquesta és la primera conquesta, ja està. I ja farem una altra. Però tu fixa't, nombres l'exèrcit i l'exèrcit apareix. I ens ho talla tot. Jo per un moment he pensat que estava a l'1 d'octubre, perquè em va arribar en Juan, Vull dir, se l'han emportat. El tio s'ha cregut que podia riure de l'exèrcit espanyol i l'exèrcit espanyol ha anat i ha dit córtale la línia a este tio. I li han... Pues ja està, fins aquí la conquesta. Ja està, cap problema. Vull dir, nosaltres, si això ho vol Déu, estàvem dient al principi que anàvem pel camí de Déu. Si això ho vol Déu, ja està. Pues ja està. Abraham, gràcies. Ens veiem d'aquí una estona per gravar una altra conquesta, però mira, la gent volia conquesta, doncs en tindran dues. Ja està. Sí, perquè, bueno, clar, un fist pus. Ja està. Bueno, que vagi bé. Pues adéu. Adéu. Hem vingut, hem fotut com una classe xunga i fora. Ja està. Abraham, per la conquesta. Vinga. Adéu. Adéu. Mira, el Sant Joan, ara. No, que ja no. Ho he trobat fortíssim. No, oblida-te'n. És que ha sigut brutal perquè li has fet el petó a la cabra, has tret la cabra del fons i s'ha anat a la merda. Ha sigut increïble. Li he enviat en Suri el que mai l'ordinador i és que ha patat com no havia patat mai. No tinc antivirus l'ordinador, que potser és el problema que ha passat. No cal. Estàs enmig d'una pandèmia, xaval. És a dir, Se estàs ha enmig d'una pandèmia sense un antivirus... problema con su PC y necesita reiniciarse. Vamos a recompilar información sobre el error y después se reiniciará automáticamente.